La por me'ls ha vingut a obrir. A sopar baladreja algú de la finestra de casa estant amb un gest perquè entri dins. Fa dies que em rau la gana, que ningú em fa bullir sopes, que me la passo jugant la tarda. Però avui plou, i el partit, que dura fa 4.000 hores i n'ha vist 700 d'alta intensitat, l'hauríem d'anar acabant, que em quedaré sense forces, que només suo i bec per anar tirant. I deu ser avorrit guanyar sempre, o lo de perdre a tu no et va, o no has entès les normes. Quan s'esgota la pròrroga, toca llançar els penals per decidir la final. I jo ja flairo la mongeta i la patata, tendra, i vaig passant. Tu, si no vols, no xutis.